Jo adoro la muntanya real i la d'esperit. Això és el que ens diu Salvador Perarnau amb aquest escrit que trobem aquí dalt, al Puig Alter, un puig de 522 metres que es troba al Bages, a cavall de les poblacions de Súria. La veiem aquí al nord-oest, meravellosa, és una població fantàstica, d'Arcer, la seva muntanya també tan característica, i també es troba a cavall de Callús, que ens queda a l'altra banda de la muntanya. El Puig Alter és un puig mitjà, dels que diríem d'aquests senzills a fer, a vegades oblidat, però que forma part del repte de cims de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya i que es troba no molt lluny, a uns 8-9 quilòmetres a línia recta del cim de Collbaix, que és un cim essencial i que es pot veure des d'aquí amb un dia clar. Avui es veu enmig de la boirina les muntanyes de Montserrat i el Pla de Bages. És fantàstica la ruta que ens ha portat des de Súria cap aquí. Això és el Puig Alter.